Hola, molinetes! Avui us porto una nova història. Però potser no és tan nova. Potser alguns de vosaltres la recordeu. A veure... Hi havia una vegada un nen petit. Era petit. No era un bebè, però tampoc sabia parlar. Era petit. I aquesta criatura tan petita vivia amb la seva família, que era bastant gran, ara veureu. Vivia amb la seva mama, amb la seva altra mama, amb el seu germà una mica més gran, també amb el seu tiet, amb la seva àvia i finalment també hi vivia una cosina. Sí, hi vivien tots junts a la mateixa casa. I quan sortia el sol, les persones començaven a fer cadascú una cosa diferent. Per exemple, aquesta mama anava a treballar, tenia una botiga. Adéu, adéu, me'n vaig, adéu, família. I se n'anava a treballar. El seu germà més gran i la seva cosina anaven a l'escola, així que també deien adéu a tothom. Adéu, adéu, ens veiem després de dinar, adéu. I marxaven. El seu tiet també treballava de llenyataire al bosc, així que anava a tallar llenya. Adéu, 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 me'n vaig, família, adéu, adéu. I marxava. I només es quedaven a casa aquesta mama i aquesta àvia cuidant de la casa i de la petita criatura. I després de que totes aquestes persones haguessin fet aquestes coses, tornaven a casa per menjar totes juntes. Quin dia més llarg! Mare meva, estic cansadíssim! He tallat tanta llenya! I la mare. Ai, mare meva, aquesta botiga! Avui he venut moltes coses. I les criatures. Ai, ens hem passat super avui a l'escola. Ui, estem super cansats. Ai, sí. I totes juntes menjaven. I quan es feia fosc arribava l'hora d'anar a dormir. I sabeu què? També dormien totes juntes. I la primera que es va dormir va ser la iaia. Després el tiet. Després es va dormir aquesta mama. Estic cansadíssima! Després es van a dormir els petits. Bona nit! I la mama, aquesta, va ser l'última, que li va dir bona nit, petit. I tothom es va posar a dormir. Però va resultar ser que aquest nen petitet no podia dormir bé. No li entrava la son. I com que era molt petit i encara no sabia parlar molt bé i estava tan trist perquè no podia dormir, va començar a plorar. I la primera que es va llevar va ser aquesta mama. I va dir, petit, què et passa? Que no pots dormir? A veure, ja sé que t'anirà bé, et donaré una mica de pit. I aleshores va agafar el bebè i li va començar a donar una mica de pit. I al cap d'una estona, la mama va dir, bé, ara ja sí, bona nit. I es va posar a dormir. Però aquest petit no es podia dormir. I com que era petitó i encara no sabia parlar, es va posar a plorar. Aquest cop es va llevar la seva altra mama. Ui, què passa? Quin soroll? Oi, ets tu que plores, que no pots dormir. No pateixis, jo sé el que et convé, vine. Ara cantarem una cançó. I aleshores la mama el va agafar a collibè i li va cantar una cançó. La la li lo li lo li, lu li lo li. I al cap d'una estona li va dir, bé, ara sí, ara a dormir, bona nit. I es va posar a dormir. Però aquest petit, què creieu que dormia? No dormia encara, tenia els ulls així ben oberts. I com que era tan petit i no sabia parlar, va començar a plorar. I va plorar fort i fort. I aleshores es va despertar el seu germà gran. I li va dir, però què passa? Per què no em deixes dormir? I el petit, que no pots dormir? Ai, està bé. Mira, fem una cosa. Jo quan no puc dormir faig una cosa que em va súper. Mira, anem a córrer una estona i després estaràs tan cansat que ja et vindrà la son.
bebè va dir vale. I aleshores van començar a córrer al voltant de tothom. Van córrer una bona estona. I al final el germà gran estava tan cansat que li va dir ara sí, bona nit. I es va posar a dormir. I el germà gran estava rebentat i va dormir de seguida. Però el petit, aquesta criatura, què us penseu que dormia? No, encara no dormia. De fet, estava més despert encara, perquè tant córrer li havia donat molta energia i encara podia dormir menys. I com que era tan petit i no podia parlar, es va posar a plorar. Fins que es va despertar el seu tiet. Va dir, Ui, però què passa aquí? Que no pots dormir? Ja sé què podem fer. Mira, quan jo no puc dormir, em va molt bé prendre una mica d'aire fresc. I aleshores se'l va pujar a collibè, van sortir de la casa i van sortir al jardí perquè els hi donés una mica d'aire fresc. Mira quin aire tan fresc. No et trobes millor ja? I al cap d'una estona, quan el tiet ja estava una mica cansat d'estar fora perquè feia una mica de fred, van tornar cap a dins. Bé, ara sí, Bona nit. I el tiet, que bé que es va posar a dormir. Però el petit, vosaltres us sembla que dorm? No. I de fet, com que era tan petit i no podia parlar, va plorar. Fins que va plorar tan fort que fins i tot la iaia, que no hi escoltava gaire bé, es va despertar. Què passa aquí? Què és aquest plor? Què passa? Què passa? Fins que va veure que hi havia aquí aquest petit i va dir, és que no pots dormir? I el petit, no pateixis, jo això ja sé com es cura. Mira, posa't aquí que et vaig a fer un massatge. I aleshores li va començar a fer un massatge. Ja veuràs com te dormiràs de seguida. Se m'han cansat les mans. Bé, petit, ara sí, a dormir. I la iaia se'n va tornar a dormir. Però escolta'm, el petit, el massatge li havia agradat, però no li havia entrat la son. I com que era tan petit i no podia parlar i estava tan cansat, ara sí es va posar a plorar molt i molt fort. Molt fort, quasi xisclava. I ho va fer-ho tan fort que tota la família es va despertar de cop. Quin susto! Què passa? Mare meva! Què ha passat? Que s'ha fet mal algú? Ai, mare meva! Ai! Fins i tot la cosina, que no s'havia llevat. I aquí veien la criatura, plorava. I aleshores tothom va començar a parlar. És que no podia dormir. Però jo l'he fet dormir. No, s'ha dormit amb mi. No, a mi. Però la veritat era que no s'havia dormit amb cap d'aquestes persones. Fins que aleshores, en aquell moment de tanta confusió i que tothom parlava molt fort, la cosineta va entrar i va dir, però a veure, tu què necessites? I aleshores, la criatura petita va deixar de plorar i va mirar a un cantó i a l'altre a tota la seva família. I sense dir res, perquè no parlava, va estendre els braços i els va mirar tots amb els ullets així. I aleshores tots van entendre el que volia el petit. I era fer-se una gran abraçada, tots junts, amb el petit al bell mig de tot. Aquí estava, mireu, aquí. I així, molt abraçats i sense dir res més, tots es van quedar adormits. I conte contat.